L'equip que participa en la recerca de l'ermità desaparegut des de dimecres passat a Valldemossa tem que l'home caigués per un precipici. De moment, només s'ha localitzat l'escenari del desaparegut a una zona molt abrupta. L'home de 74 anys va sortir de l'ermita de la Trinitat per cercar verdet per decorar el Betlem i no hi va tornar mai. El desaparegut té problemes de salut, però coneix molt bé la zona. Membres del grup d'intervenció de muntanya de la Guàrdia Civil, de Protecció Civil i tècnics de la Direcció General d'Emergències i mig centenar de voluntaris el cerquen des de dijous.